És oficial, hem perdut el nord. I l'hem tornat a trobar! Ho explicaré millor. Segons una notícia publicada a la revista Nature, el nord magnètic s'està movent de manera molt més ràpida del que s'esperava. Aquest moviment afecta tots els sistemes de geolocalització, que s'hauran d'actualitzar amb noves dades. Segons els geofísics, això vol dir que alguna cosa està passant al nucli de la Terra. Una possible explicació és que els pols magnètics s'estiguin a punt d'invertir. Xungo, Anem a poc. Per entendre la notícia bé, hi ha uns quants interrogants a resoldre. Interrogant número 1. Com que el nord magnètic? Doncs sí, hem de distingir entre el nord magnètic, que és el punt on apunten les brúixoles, i el nord geogràfic, que és un punt de la superfície de la Terra marcat per l'eix de rotació. Edmund Halley, sí, el del cometa, va ser el primer d'adonar-se que el nord magnètic i el geogràfic no coincideixen. És per això que el 1701 Halley va fer un mapa perquè els navegants es poguessin orientar tenint en compte aquesta diferència. La versió moderna d'aquest mapa és el World Magnetic Model, en anglès Model Magnètic Mundial, i és la base de la tecnologia GPS. Bé, doncs resulta que la versió més recent d'aquest model, que és del 2015, se suposava que havia de durar fins al 2020, però ja ha quedat obsoleta, donant errors en les geolocalitzacions. I tot això és culpa del moviment inesperat del nord magnètic. El que porta a preguntar-nos... L'interrogant número 2, el nord magnètic s'està movent? Sí, els geofísics saben que el camp magnètic terrestre no és una cosa estàtica i impertorbable, i ara també ho saps tu. Al contrari, aquest camp pot variar a unes escales de temps molt diverses. Uns canvis es donen en segons, altres en anys i altres en milions d'anys. L'article ens parla de canvis que s'han produït en qüestió d'anys. I què és el que ha canviat? La declinació, és a dir, l'angle entre l'eix de rotació i el segment que uneix el pol nord amb el pol sud. Això és més fàcil d'imaginar sabent que el camp magnètic terrestre és semblant al d'una barra imantada situada a l'interior de la Terra. Doncs bé, la inclinació d'aquesta barra és el que està variant inesperadament. Aquests canvis fan sospitar que alguna cosa està passant al nucli de la Terra. I això ens porta a... l'interrogant número 3. Què passa al nucli de la Terra? Hi ha una relació entre el camp magnètic i el nucli terrestre. Per entendre-la bé, us presentaré a un personatge. Walter Elsasser. Aquest científic alemany, als anys 40, va proposar un mecanisme pel qual un sistema com un planeta o una estrella pot generar el seu propi camp magnètic. Aquest mecanisme és la dinamo. Segons aquesta hipòtesi, hi ha 3 condicions que s'han de donar perquè la dinamo funcioni. 1. Una part del sistema ha de ser fluida, com un líquid, i conductora, com un metall. 2. Que aquesta part fluida pateixi corrents convectius, és a dir, fluxos del material deguts a diferències de composició o de temperatura. I 3. Que el sistema estigui en rotació. En el cas de la Terra, aquestes condicions es reuneixen precisament a la part més externa del nucli, format majoritàriament per ferro i níquel en estat líquid. Tenint aquests ingredients, qualsevol camp magnètic minúscul que es produeixi per atzar queda atrapat en els corrents de metall líquid i acaba generant més camp magnètic, amplificant l'inicial. Heus aquí la relació entre el camp magnètic i el nucli. El que els científics creuen és que hi pot haver un jet de metall líquid a altes velocitats que estigui provocant aquests canvis tan dràstics en el camp magnètic. Fins i tot creuen que podem estar a punt de patir una inversió dels pols. El que ens porta a preguntar-nos... L'interrogant número 4. Els pols magnètics es poden invertir? Una inversió de la polaritat és un canvi on es capgira tot, és a dir, el pol nord al lloc del sud i viceversa. No seria pas la primera vegada a la història que això passe. El més desconcertant és que no hi ha una periodicitat concreta en aquestes inversions, cosa que ho fa dificilíssim de predir. Si pintem en una línia temporal els períodes en què la polaritat ha sigut com la d'ara en roig i la contrària en blau, veurem que els canvis sembla que no segueixin cap patró. Hi ha hagut unes 183 inversions en els últims 83 milions d'anys. L'agost del 2018, un equip de científics de la Xina i Taiwan, estudiant estalagmites d'una cova al sud-oest de la Xina, van detectar que fa uns 98.000 anys hi va haver un canvi de polaritat
que va durar només 200 anys. Això és una durada molt més curta del que es pensava que era possible. Ara que ja entenem millor la notícia, és interessant que discutim per què és tan important estudiar el camp magnètic terrestre. Primer de tot, perquè entendre com funcionen les coses mola i punt. Per això és l'objectiu de tota recerca científica. Després, a un nivell més pràctic, ja hem vist com les variacions de camp magnètic poden fer trontollar la tecnologia de comunicacions i localitzacions, de la qual cada cop depenem més. A més, el camp magnètic fa que la Terra sigui un planeta habitable, perquè genera un escut anomenat magnetosfera que ens protegeix de radiacions provinents de l'espai. Per exemple, el Sol radia constantment partícules carregades i superenergètiques que serien letals per moltes formes de vida. Aquest flux de partícules, anomenat vent solar, va a uns 400 km per segon de mitjana i seria capaç d'emportar-se la nostra atmosfera deixant-nos en pilotes davant l'univers. La magnetosfera ens protegeix desviant aquesta radiació. Tot i això, algunes partícules del vent solar poden arribar a entrar a l'atmosfera a través dels pols magnètics. Quan això passa, es produeixen les famoses aurores polars. Per tant, seria molt interessant tenir un model físic que ens permeti predir el comportament del camp magnètic en un futur. És a dir, tenir una previsió meteorològica magnètica. Així ens podríem protegir de possibles desgràcies i entendríem millor el nostre planeta. Per això, la geologia i la física es donen la mà i comparteixen eines i objectius.